facen jocs de play de pedra, paper i tisores i pinten el tambor en lloc del pas de peatons. Botar a la corda amb tela i fusta per construccions a la mar Carabassera amb el parc Carabassó, que facen jocs de play de pedra, paper i tisores i pinten el tambor en lloc del pas de peatons. Botar a la corda amb tela i fusta per construccions a la mar Carabassera amb el parc Carabassó. Prodigis de la tècnica mediàtica, d'escenes de decenni d'espoli cultural, corrent la gent corrent amb la matèria grisa, estàtica i pesant, callant i tragant, ja no vivim jugant i opinions comptades a una estètica. L'escatologisme resta al fons de l'orinal, nous corrents furtats a l'underground, triar que posar-se és la màxima expressió de llibertat. Construccions a la mar Carabassera amb el parc Carabassó. Marica Paislandia poquetarà. Empiezo cuando quiero. Jo visc ací, la meva família viu ací, els meus amics també estan ací i per tant la meva vida i la meva felicitat està ací en el barri. Apoyar a Cabañal Íntim es apoyar al barrio. Hay que apoyar a la cultura, es importantísimo apoyar a la cultura y acercar la cultura a la gente. La actividad económica y la cultural son indispensables para la vertebración del barrio. Perquè és una forma que la gent que viu a València pugui conèixer una altra perspectiva del Cabanyal. Pense que l'íntim és imprescindible per al barri, ajuda al barri, ajuda a la seva cultura. És un aparador que mostra a tots els que no han vingut també com és el Cabanyal, com és el Cabanyal per dins. Que menys que la gent que le agrade el teatre pues pase cosas. Este festival pues tiene la oportunidad de pasearte por todo el Cabanyal y de descubrirlo, ¿no? És una invitació a que la gent vinga, quan ve la gent el coneix i quan el coneix l'estima. Si no lo hacemos nosotros, cosas para hacer el barrio vivo, nadie va a hacerlo. La gent viu autèntiques emocions. Ha canviat molt, la platja, Cabanyal, platja tot l'any. Jo, com no soc faller, cal vindre. Algo así puede ser. Vull les meues falles sense tortura. La tortura no és cultura. La tortura no és cultura, però unes falles sense sang. Fem de la festa de les falles un temps de llum per al nostre poble. Festegem sense que ningú hagi de patir, perquè podem fer-ho. Visca les falles sense tortura!
més atroç de les coses roïnes, de la gent roïna, és el silenci de la gent bona. El 3 de juliol de 2006 va ocórrer a València l'accident més greu del metro a Espanya. Si ajuntem tots els minuts de cobertura informativa que Canal 9 o Ràdio 9 varen fer d'aquest accident, crec que difícilment arribaríem a 2 hores d'emissió. Us necessitàvem. En la vostra invitació es pot llegir. Ens han fet fora per no acotar el cap i ara, més que mai, no anem a acotar-lo. Crec que gran part de la societat té la impressió de que sí haveu acotat el cap i, malgrat això, us han fet fora a 1.198 treballadors i treballadores. Conteu-nos com es fa per convertir la televisió pública de tots els valencians en el gabinet de premsa del govern. He dit abans que us hem necessitat en el passat i encara us necessitem. Teniu que denunciar-ho, cridar-ho ben fort. És el vostre dret i pense que també és la vostra obligació. Si el canvi no el fem nosaltres, qui ho farà? Moltes gràcies. No oblideu que us necessitem. Gràcies. Despilfarro es una iniciativa ciudadana y realmente ha querido ofrecer un instrumento de difusión, de conocimiento popular de la ciudadanía, de cuáles son los lugares en donde los poderes públicos, con mayoría absoluta del partido gobernante, han podido robar el dinero directamente o para financiar su partido o bien para lucro personal. Esto ha provocado una situación en la que falta dinero para servicios públicos, ha provocado una situación de despilfarro generalizada. Nuestra idea es evidenciar lo que ha ocurrido en la ciudad durante la última década y hemos trazado 15 puntos que los hemos llamado los agujeros negros de Valencia porque allí se ha despilfarrado dinero público. Esto a la prensa internacional que viene en la ruta del despilfarro le causa mucho sonrojo y realmente se quedan muy asombrados. Dentro de este contexto estamos aquí para contar una cosa que ha dejado hace tiempo de ser un tema local para tener una dimensión nacional e internacional. Nos pareció un tema llamativo, interesante, por eso vamos a hacer un reportaje. Hemos hecho luz pública internacional a la situación del centro, ha sido televisado por la BBC, por France D, todo el mundo, por la televisión japonesa, se ha escandalizado. Hay que piensa que es una broma, ¿sabes? Dius, la ruta del Balafiament, una cosa más extraña, ¿no? Y parece que es de broma, pero no, es realmente en serio. ¿Que por qué me voy a Budapest a vivir? Pues principalmente porque tengo una amiga que en julio se fue allí a acabar la carrera, tiene previsto estar allí por 3 años, tiene trabajo y todo el rollo. Y nada, me dijo que cuando quisiera que podría ir allí, que tenía techo y que lo tenía todo fácilmente. Así que, dado el caso de que llevo año y medio en paro, buscando trabajo y echando currículum sin ningún resultado, tampoco puedo costearme ningún estudio porque es todo un pez que se muerde la cola, ¿no? Digamos, no tengo dinero para financiármelo. Así que nada, me voy fuera, tengo allí varias entrevistas de trabajo y a ver si tengo suerte, que yo espero que sí. Per una iniciativa d'un grup que es va juntar en necessitats i que volien ocupar un espai per a poder cultivar i poder obtindre hortalisses i aromàtiques i el que volgueren plantar per a ells mateixos.
En Benimaclet ja s'havia obert un altre tros, però es va plenar prompte, hi havia moltes necessitats i aquí es va decidir entrar y ocupar el espai. Y es va dividir en diferentes parcelas. En mi caso, por ejemplo, tenemos 3 parcelas de 50 metros cuadrados y lo llevamos entre 3 personas. No se puede decir que nos dé para alimentarnos solamente con el huerto, pero porque estamos empezando, ¿no? Nada, que se animen a ocupar nuevos terrenos y que le echen cara al asunto, porque hay muchísimos solares en desuso. És fàcil, la pròpia energia de la gent és la que al final acaba fent possible l'espai, no? La voluntat de la gent. guionista y directora de la websèrie Sin Vida Pròpia, que és una sèrie online que conta les històries d'un grup de jovens que estan a punt de complir els 30 anys i que no saben què fer amb les seues vides. No tenen res a veure amb el que s'havien imaginat quan eren petits. Per moment hem gravat 6 capítols de 10-12 minuts. Ara ja començarem amb el muntatge, que esperem que per abril ja es pugui estrenar el primer capítol. Ha sigut difícil per a la websèrie perquè és complicat trobar gent que confie en un contingut que sol s'emetrà per internet. Molts dels de l'equip tècnic han posat diners per a fer la sèrie, d'altres no han posat diners però han posat els seus equips, que hem tingut el suport d'alguns actors coneguts com Joan Manuel Burillo, Octavi Puigades, d'altres actors que venen de Madrid com Fede Rey o Víctor Sevilla i actors valencians que han sigut molt bons i que ho han fet superbé. Si ens quedem esperant una oportunitat ara mateix és que no arriba, i has de dir, mira, tinc aquesta història, les televisions no em fan cas, doncs mira, la contaré per internet i qui volia que m'escolti. Jo diria que primer demanen diners als magnates, als grans, als rics, i el cine, que és una cosa, diríem, popular, i moltes coses de l'IVA, que no ho pugen molt, perquè el que anuncien ara és pujar-ho molt, però que no ho pugen tant, però són coses populars i necessàries. Sí. Encara que la qüestió dels miners, per exemple, el carbó no té eixida comercial, però és precís manifestar-se perquè el govern tinga més sentit de por, un poc de compte de com fer les coses. Visores,